Bona nit. El febrer es va tancar a Terrassa amb 177 nous aturats. En un any, la xifra de desocupats s'ha incrementat gairebé en un 9%. Al Vallès Occidental, l'atur també puja. Ara us ho expliquem. Abans, repassem d'altres qüestions al sumari. Una junta de portaveus extraordinària ha posat les bases d'un pacte per repensar el model de ciutat. El Fòrum de Ciutat vol promoure una reflexió profunda que respongui a les necessitats de Terrassa. Entra en funcionament el mapa continu del trànsit, un dispositiu que ofereix informació real online de l'estat de la circulació. Permet planificar els desplaçaments dins de Barcelona o en vies interurbanes. L'AMPA de Can Molló ha programat 3 dies de vaga contra el tancament de l'escola. A la mobilització s'hi ha sumat l'AMPA del Roser Capdevila. Avui s'han manifestat davant la seu local de Convergència. El Club Natació Terrassa es proclama subcampió de la Copa de la Reina de Waterpolo, gran competició la realitzada pel conjunt de Xavi Pérez, que no va poder amb el Sabadell en la final. Ho repassarem als esports, a més de parlar de la victòria del Terrassa al derbi vallesà amb el Rubí i dels resultats a la divisió d'honor masculina d'hoquei. La taxa d'atur a la ciutat se situa en un 21,19%, segons la CECOT. Els reajustaments del sector públic i bancari, que diuen es faran aquest 2013, contribuiran a mantenir la tendència d'increment de l'atur per aquest any. Com a la resta de Catalunya, l'atur també puja a Terrassa i ho fa en 177 persones més que busquen feina a partir d'aquest mes de març. El mes de febrer es tanca amb 24.269 persones a l'atur, un 0,7% més de la població activa. En un any, l'atur ha pujat a la ciutat en 1.775 persones, el 8,7% més. En el conjunt del Vallès Occidental, l'atur afecta ja a 87.670 persones. Això és el 0,9% més després de sumar-hi les 1.781 persones que s'han quedat a l'atur aquest mes de febrer a tota la comarca. A finals de mes, la taxa d'atur se situa al 18,29%. A Catalunya ha estat el mes de febrer que menys ha crescut l'atur en els darrers 5 anys. Aquest és l'aspecte positiu que destaca el Servei d'Ocupació després de que hi ha 3.359 persones més que busquen feina. En total hi ha 665.176 desocupats i a tot l'estat espanyol la xifra supera per primer cop els 5 milions d'aturats, amb 5.040.222 persones desocupades, l'1,19% més que el mes anterior. Els portaveus han acordat aquest matí, en una junta extraordinària, impulsar un fòrum de ciutat. L'objectiu és promoure la reflexió per donar resposta a les necessitats de Terrassa. Totes les forces coincideixen que aquest pacte ha de comptar amb la participació de la ciutadania. Una junta de portaveus extraordinària ha servit per posar les bases d'un pacte que ha de repensar el model de ciutat actual, però sobretot dels propers anys. L'objectiu és promoure una reflexió profunda per donar resposta a les necessitats de Terrassa, redefinir les prioritats i treballar les seves potencialitats. Aquest fòrum de ciutat, com s'anomena inicialment, vol partir de zero per convertir-se en un instrument renovador pel que fa als continguts i a les estratègies. Totes les forces coincideixen que ha de comptar necessàriament amb la participació ciutadana, amb tots els agents i mitjançant tots els canals. No parlem d'un pacte anticrisi, parlem d'un pacte de ciutat que va molt més enllà, que es replanteja moltes coses i que en el propi treballar i en el propi devenir dels diferents comissions i formes i taules que s'aniran implementant, veurem realment cap a on evoluciona i es visualitzarà més això que deia, que no és un pacte anticrisi, és un pacte genèric de ciutat que va a tots els àmbits de la ciutadania. Una de les conclusions d'aquesta trobada és com ens atén aquesta reflexió oberta, innovadora, crítica, de canvi, i per tant d'anar a treballar amb aquesta Terrassa més real i que pugui construir doncs, un gran pacte. O sigui, aquí i en el fons és el que obrim és un fòrum de ciutat, un fòrum de ciutadania. Asseure'ns i començar a plantejar doncs, aquesta ciutat de futur, nosaltres hi volem ser, ens sembla un projecte doncs, que és força interessant, l'hem d'anar treballant d'una doncs, manera ràpida, hem pactat doncs, de fer-ho d'una manera sense anar-ho dilatant en el temps, sinó de fer-ho d'una manera ràpida doncs, en els propers dies, les properes setmanes, i anar-ho doncs, tirant endavant doncs, de forma consensuada. Per tant, nosaltres
nosaltres aquí doncs, hi serem amb tota la nostra implicació i les ganes de treballar. Anar més enllà, fer una reflexió més profunda, fins i tot intentant oblidar les sigles, evidentment cadascú defensant doncs, les seves posicions, però per possibilitar que sigui més viu i més intens, més directe, més participatiu i, en definitiva, per buscar aquesta una sinergia que en aquests moments no hi és amb la societat civil i amb la ciutadania. Els portaveus municipals es mostren d'acord en agilitzar al màxim el procés per prendre les decisions necessàries de forma immediata. La Fira Forestalk, celebrada aquest dissabte, ha posat punt i final a les rebaixes d'hivern. Ha estat una bona oportunitat per als consumidors, que han trobat descomptes que arribaven al 70%, i per als comerciants, ja que la fira ha estat una bona sortida als estocs que els han quedat a les botigues un cop acabada la temporada. El sol ha estat el gran amulet de la Fira Forestalk que ha organitzat l'Associació de Comerciants Terrassa Centre aquest dissabte. Aquesta ha estat la segona edició d'hivern, on hi han participat 30 parades situades a la plaça Vella i 18 més davant de les mateixes botigues, superant el nombre de participants de l'any passat. És una oportunitat de gaudir d'una oportunitat, tant a preu com de coneixement doncs, del comerç que hi ha al centre, en quant doncs, que situar-lo tot a la plaça Vella, oferint preus doncs, assequibles i oportunitats de conèixer quines botigues hi ha al darrere, quins productes hi ha, podem trobar a l'entorn, i la veritat és que és un element força dinamitzador i que realment en aquest cas Terrassa Centre doncs, l'ha encertat. No? Aquí a les 8 del matí han vingut tots amb una il·lusió com feia temps que no es veia. Han muntat les parades i la veritat és que ara és un espectacle. Està a ple, fa sol, la gent ha cobrat les nòmines, preguntes als comerciants i la gent compra. La Fira Forestalk estava prevista per la setmana passada, però es va anul·lar divendres degut a les previsions de mal temps. Malgrat el cost que ha suposat el canvi, els comerciants n'estan molt satisfets. Ja està clar que la plaça Vella és el centre neuràlgic de la ciutat i estar a la plaça Vella sempre facilita, no?, que la gent et conegui, t'ubiqui, pregunta a molta gent, llavors els pots remetre a la botiga. Sí, sí, és molt, molt positiu que es facin aquestes coses. Des de molt d'hora al dematí hi ha hagut molt ambient i com que fa un dia molt maco i així ha anat venent força. Sí, sí, com que els preus estan molt bé i està bé, està molt bé. Realment estan contents. Molt, molt. I primer de mes, fa bon dia, fa temps que no la gent no sortia, amb aquestes nevades, aquest fred, es nota molt. Al Forestalk d'aquest any s'han pogut trobar les últimes rebaixes de la temporada, amb descomptes que arribaven fins al 70%. Informació online de l'estat del trànsit a través de més de 250 sensors instal·lats a les vies urbanes. És el que ofereix el mapa continu del trànsit que s'ha presentat avui. Es tracta d'una nova eina que permet fer un pas endavant en la gestió de la mobilitat de la ciutat de manera sostenible, eficient i intel·ligent. Els conductors i les conductores podran planificar els seus desplaçaments dins de la ciutat a Barcelona o en vies interurbanes i ho podran fer amb una nova eina, el mapa continu del trànsit, un dispositiu que ofereix informació real online de l'estat de la circulació. Més de 250 sensors instal·lats a les vies, càmeres de visió artificial, piles electromagnètiques i lectors Bluetooth transfereixen totes les dades sobre mobilitat. El mapa es pot accedir a través del web de l'Ajuntament o de la pàgina de la Generalitat. S'actualitza cada 5 minuts. Un codi de colors informa de l'estat de les carreteres. Si la via apareix en verd, el trànsit és fluid. En groc, dens. En vermell, congestió. El gris indica que no hi ha dades i el negre que el carrer està tallat. També es pot accedir a fotografies de la via. En funció d'aquestes dades, el conductor o conductora podrà buscar alternatives o seguir endavant amb el seu recorregut. I penso que és molt important doncs, la capacitat que hem tingut dues administracions de posar-nos d'acord per portar endavant un projecte conjuntament, però sobretot, que en aquests moments és molt difícil a vegades, és d'integrar dades tant d'una administració com de l'altra. I en aquest cas doncs, hi ha hagut una integració de les dades de les dues administracions en benefici doncs, dels ciutadans. Que el que estem fent és simplificar la gestió de la informació del trànsit, de la informació de la mobilitat, unificant amb una única plataforma
tota aquella informació que necessita una persona perquè s'ha de desplaçar dins de Terrassa o fins i tot des de Terrassa cap a l'exterior. Les noves tecnologies, diuen els responsables, possibiliten fer un pas endavant en la gestió del trànsit de manera sostenible, eficient i intel·ligent. És a dir, aquesta informació millora la qualitat de vida de la ciutadania, estalvia temps i diners i redueix la contaminació. Terrassa s'afegeix a les dades del Servei Català de Trànsit, com ja ho havien fet Barcelona i Andorra. Properament s'hi podrien sumar altres municipis. L'AMPA de l'escola Can Montlló ha convocat 3 dies de vaga per protestar contra el tancament del centre. Una vaga a la qual també s'hi ha sumat l'escola Roser Capdevila, que en un principi hauria d'acollir la 80ena d'alumnes de Can Montlló. El seguiment de la convocatòria ha estat superior al 80% i ha deixat les aules gairebé buides. Un centenar de pares, mares i alumnes s'han dirigit aquest matí a la seu de Convergència i Unió a Terrassa per exigir que no es tanqui el centre. Can Montlló lluita per la supervivència de l'escola i el Roser Capdevila perquè no es trastoqui el seu model educatiu. Bueno, aquestes possibilitats passen perquè es faci una reflexió de la demanda del barri, no? És una zona que ara mateix té... Sí que és veritat que la davallada demogràfica ha baixat a la Terrassa, però el barri en concret ha pujat, amb la qual cosa realment el barri té una necessitat d'escola. I la possibilitat és que des de l'Ajuntament ens recolzi, que busquem equipaments, que busquem autofinanciació, que és una cosa molt complicada avui dia, amb la qual cosa les possibilitats doncs, no són molt, molt grans, però pensem que si es busquen els equipaments adequats, si fem un esforç entre tots, es podria mantenir mentre aquesta crisi passi una miqueta, no? Ho seguirem, ho intentarem i demanem l'ajuda de tots els partits polítics. Vull dir, nosaltres el que no volem és que el nostre projecte educatiu es vegi afectat. L'any que ve augmentaran, passarem de 13 o 18 aules i, a més, la nostra escola encara està creixent al Roser Capdevila i rere any es verà incrementat. I això què passa? Que anirien detriment del nostre projecte escolar, no només el nostre, sinó el de l'escola Can Montlló. La plantilla de Mutua Terrassa ha tornat a cobrar la nòmina en dues vegades. Primer, els van ingressar el 60% i després el 40% restant. Al febrer també es cobra, en teoria, un complement anual. L'empresa no l'ha abonat, però en una reunió amb els sindicats ha arribat al compromís de pagar la meitat a finals de setmana. En el cas únicament dels facultatius, tampoc han cobrat un segon complement que també s'ingressa anualment amb la nòmina de febrer, el de Sistema d'Incentivació i Promoció Professional. Comissions Obreres ha anunciat que notificarà la situació davant la Inspecció de Treball. La direcció de l'empresa ha ensenyat als representants dels treballadors per primera vegada un document que acredita que la Generalitat deu a Mútua més de 66 milions d'euros. La plataforma Rubí sense abocadors ha recollit unes 10.000 signatures contra la construcció d'un nou abocador a Can Balasc. Divendres, mig miler de persones es va manifestar per mostrar la seva oposició al projecte. Rubí no vol més abocadors. Ho han deixat clar les prop de 500 persones que aquest divendres a la tarda s'han manifestat pels carrers de la ciutat. La marxa, que s'ha iniciat al passeig del ferrocarril, volia mostrar l'oposició a l'obertura d'un nou abocador a Can Balasc davant del final de la vida útil del de Can Carreres. La plataforma Rubí sense abocadors suposa la nova infraestructura que gestionaria el grup Sánchez, que ja té la propietat del de Can Carreres. Diuen que aquesta empresa fa un mal ús de l'abocador perquè en lloc de llançar-hi terra i runa, i deposita deixalles per les que no està autoritzat i que desprenen fortes olors. Ara temen que passi el mateix a Can Balasc. Doncs allà tira de tot, a més comprovat, documentat, amb fotos, de que allà s'hi ha tirat i s'hi està abocant de tot menys terres i runes. I la prova és que hi ha cents i cents de gavines, i vol dir que si hi ha gavines vol dir que no és terres i runes, perquè les gavines no van a menjar terres i runes. També s'ha vist moltes rates. Últimament s'hi van sortir bosses amb residus de clíniques, amb xiringues, amb sang, amb bolquers, i tot això, doncs, òbviament, no pot anar amb un abocador com allò que té. Segons la Generalitat, en canvi, s'han aplicat diverses mesures correctores que redueixen les pudors a Can Carreres. La marxa ha aplegat persones de diverses formacions polítiques. Durant una estona, fins i tot, s'hi ha afegit l'alcaldessa Carme García. Aquest pla especial que ha presentat l'empresa per Can Balasc i Can Carreres ha de tenir el consens ciutadà. I que nosaltres farem tot el possible per continuar la mateixa línia que fins ara, que Can Carreres s'ha de tancar, no està en el lloc adequat, i que si per el tema de la sentència judicial Can Balasc ha d'obrir, ha d'obrir-se amb les garanties de que no serà un Can Carreres 2. Ajuntament, partits polítics i entitats tenen fins al 18 de març per presentar al·legacions al projecte de Can Balasc.
De moment, la plataforma Rubí sense abocadors ja ha reunit unes 10.000 signatures. Reduir la població de porcs senglars és l'objectiu de les batudes que des del passat desembre s'estan fent pels voltants de Terrassa. S'han caçat 13 exemplars en 3 batudes, una a Can Sales i dues a Can Guitart de la Muntanya, l'última aquest cap de setmana. Aquest dissabte s'han caçat 8 senglars en la segona batuda que s'ha dut a terme a Can Guitart de la Muntanya, a la zona nord-oest de Terrassa. Els caçadors de la Societat de Matadepera, amb llicència de la Generalitat, s'han reunit a 8:15 del matí a la Masia Igara amb el cos d'agents rurals, el CEPRONA i el Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament, que han distribuït les àrees i els recorreguts. Agents de la Policia Municipal i els Mossos d'Esquadra s'han encarregat de garantir la seguretat del tram afectat de la carretera de Rellinars. L'objectiu de la batuda és reduir la població de porc senglar, ja que aquesta espècie ha provocat queixes per diverses raons. Una és els danys als cultius, una altra són els incidents i accidents de trànsit, que els Mossos també vam tenir una reunió perquè hi havia forces incidents i poden ocasionar danys importants amb un vehicle en marxa. I després també a nivell d'excursionistes que també s'han trobat problemes amb senglars, no? En surts. La Generalitat ha autoritzat batudes puntuals per reduir la població d'aquesta espècie fins al mes d'abril. En funció dels incidents que es registrin, des de l'Ajuntament asseguren que se'n podria tornar a fer una altra en una zona diferent. Amb la de dissabte ja s'han caçat 13 exemplars de porc senglar. Moment per als esports. El natació s'ha proclamat subcampió de la Copa de la Reina de waterpolo. Joan Gutiérrez, bona nit. Bona nit, Marta. Boníssimes notícies, podríem dir, el que vam conèixer, no? Divendres parlàvem de l'accés a la semifinal del conjunt de Xavier Pérez i el que passa és que ningú esperava arribar a aquesta final. I és que participar ja era un premi, però arribar fins a la final ha estat el millor regal per a aquest prometedor equip. En natació Sabadell va guanyar i clarament sumant el seu desè títol, però està clar que les grans triomfadores van ser les jugadores agrenques. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha proclamat brillantment subcampió de la Copa de la Reina, sent la gran revelació del torneig en la seva primera participació i fent història en els més de 80 anys d'història del club agarenc. Les jugadores de Xavi Pérez ho sabien i les seves cares somrients denotaven l'alegria i la satisfacció del treball ben fet. Havien picat pedra i tenien la seva recompensa. Després de derrotar divendres al Madrid Moscardó, les noies de Xavi Pérez van exhibir dissabte el seu millor joc en les semifinals contra el Mediterrani. Un gran partit en defensa de tot l'equip i amb una Gemma Gutés, autora de 6 dianes, imparable en atac i amb gols de bellíssima factura. Al final, victòria per 14-8, que permetia al natació disputar una final amb la que ningú hi comptava. En la final, però, res a fer. L'intractable Club Natació Sabadell, que s'està passejant en totes les competicions que disputa, no ha donat opció i ha guanyat per un clar 2-24. Les de Nani Guiu sumen el seu desè títol al 6è consecutiu. Abans, però, Gutés i Raquel Oses, amb dues grans dianes, passaran a la història per ser les golejadores del seu equip en aquesta primera final. Sí, jo molt orgullós per arribar aquí, no ens ho esperàvem. Quan vam començar aquesta competició només volíem disputar un partit, no aspiràvem a més i mica en mica ens hem anat creixent. Ahir vam fer, jo crec, un dels millors partits que aquest equip ha fet mai i avui era un resultat que ja sabíem que es donaria i només volíem gaudir del que significava jugar per primera vegada a la història una final de Copa de la Reina i així ho hem fet. A la Copa el Natació s'ha guanyat el respecte a la Lliga. Toca gaudir-ho durant la setmana abans de visitar el Navarra el proper dissabte. I a la divisió d'honor masculina de waterpolo, victòria del club en natació Terrassa a la piscina del Sant Andreu per un contundent 6-15. Els homes de Daninar es van refer dissabte de la derrota en l'anterior jornada contra el Mediterrani a l'àrea olímpica. A la piscina Pere Serrat de Barcelona, els agarencs van deixar sentenciat el partit del descans amb un clar 2-11. A la represa, la natació va treure el preu de l'accelerador i es va veure un partit amb moltes més alternatives a les porteries, però en cap moment la victòria terrassenca va perillar. Jordi Pérez, autor de 4 dianes, va ser el màxim realitzador del partit, seguit de Sergi Mora i Abraham Alcaide, que en van fer 3 cadascun. El natació, que es manté en tercera posició, rep el proper dissabte el cué de la classificació, el Montjuïc. I en futbol, el Terrassa torna a somiar amb l'ascens. La victòria per 0-1 contra el Rubí, amb un solitari gol de Marc Vilajosana, deixa els de Miqui Carrillo a només 7 punts del play-off.
El Terrassa torna a somiar amb l'ascens. La victòria per la mínima al camp del Rubí en el derbi ballesà i l'empat del Manlleu contra el Castelldefels deixa els d'Amic i Carrilló a 7 punts del play-off. Els d'Alberto Fernández han sortit amb molta força i ja en el minut 4 han pogut marcar. La rematada de Roger des de fora de l'àrea ha anat al travesser i en el rebuig posterior Miguel Ángel ha hagut d'intervenir ajut de Baby. Jordi Roca ha respost ràpidament però ha rematat molt desviat. Tot i aquesta primera aproximació del Terrassa ha estat el Rubí qui més perill ha portat en atac. Els ballesans, però, tenien el punt de mira molt desviat. Els agarencs han tret petroli de la seva segona arribada. Paret entre Carles Montoro i Jordi Roca, el davanter arriba fins a la línia de fons i fa la passada de la mort a Marc Vilajosana, que en el minut 25 aconseguia el seu primer gol aquesta temporada. En el segon temps, el Rubí ho ha continuat intentant, però sense fortuna. El Terrassa també ha pogut sentenciar en una nova connexió entre Montoro i Vilajosana, però el cop de cap d'aquest últim s'ha estavellat al travesser. El golejador local Javi Sánchez ha tingut la millor oportunitat per empatar, però incomprensiblement no ha marcat a porteria buida. A partir de llavors, partit obert, però que finalment s'ha acabat emportant un Terrassa que manté viva l'esperança de l'ascens. Aquest equip jugarà fins al final al màxim. És el que hi ha al vestidor, hi ha un ambient gran, la gent encara creu en tot, en guanyar partits, i bueno, sí que va ser un cop dur perquè no esperàvem, bueno, ni penso que mereixíem perdre el dia del Manlleu, però ens hem aixecat amb una victòria, és molt important, i el diumenge a casa hem de tornar a guanyar i sumar punts, a veure si podem apropar-se i fer el que puguem. Aquesta victòria no servirà de res si no guanya el proper partit, diumenge a l'Olímpic contra el Castelldefels. I en hoquei herba, triomf per la mínima de la gara davant el tennis i còmoda victòria de l'Atleti per 6-0 contra el Pozuelo. Mateix resultat, es va veure a les Pedritxes, però aquest cop va ser el Club de Campo qui es va emportar els dos punts enfront al Club Deportiu Terrassa. L'Atlètic ha complert amb el guió i no ha tingut problemes per desfer-se del Pozuelo a Can Sales en partit corresponent a la 16a jornada de la Divisió d'Honor Masculina d'Hockey. L'equip de Roger Pallarol s'ha imposat aquest diumenge per 6-0 i continua en quarta posició amb un partit encara per disputar. Els groquinegres han encarrilat la victòria en el primer temps. Als 10 minuts, Frank Di Mercurio roba una bola a l'eix de la defensa madrilenya i assisteix per Iñaki Freixa, que fa un gran gol de vaselina. El marcador ja no s'ha tornat a moure fins als darrers minuts de la primera meitat. Ignasi Guerrero, de tir creuat, ha fet el segon per al seu equip i amb el temps pràcticament complert, Albert Beltrán n'ha aconseguit el 3-0. Santi Morera, Di Mercurio i de nou Freixa han estat els autors dels altres 3 gols en el segon temps. Un triomf per aixecar la moral dels groquinegres abans de rebre el proper diumenge al Club de Campo. Precisament els de Xavi Arnau no han fallat en la seva visita a les Pedritxes. Tot i les baixes que tenia, els madrilenys han derrotat el Club Deportiu Terrassa per un clar 0-6. Els agarencs, que continuen últims, han aguantat bé el primer temps, al qual s'ha arribat amb 0-2. En la segona meitat, però, el Club de Campo ha acabat sentenciant amb gols d'Àlex Dávila, Álvaro Tarazona, Fabián Bañé, de penal córner i Diego Arana. A l'últim moment ens hem descentrat una mica, els últims minuts. Han sobrat un parell o tres de gols per estar una mica més intensos, però bueno, jo crec que estàvem fent un molt bon any al Club de Campo. Nosaltres no és la nostra guerra, nosaltres ara ens hem de centrar molt en el proper partit, que és el Pozuelo, i ja està, mirant endavant. Si volem salvar la categoria hem de guanyar el Pozuelo a casa, anar a Canàries i fer un bon partit i també treure un resultat positiu, i no ens queda un altre, vull dir que és una final. L'altre equip terrassenc, l'Egara, ha guanyat per la mínima el tennis al Pla de Bonaire. Els ratllats, que segueixen tercers, rebran diumenge l'Atlético San Sebastián. I acabem els esports també amb un apunt d'hoquei herba perquè la selecció espanyola femenina s'ha classificat per la tercera fase de la World League. El combinat d'Adrian Locke va superar ahir per 5-3 Bielorússia i acaba la competició en segon lloc per darrere d'Itàlia. Marta, alguna cosa? Itàlia i Espanya passen a la següent fase, serà el juny, i tot sembla indicar que serà Anglaterra on haurà de viatjar el combinat nacional. Veurem com els hi va, gràcies, Joan. A veure com els hi va, i recordem que hi ha 5 jugadors terrassenques en aquest equip, també. Gràcies, Joan. Molt bé. Bon divendres. Adéu. L'artista terrassenca Maria Teresa Latre exposa aquests dies els seus vitralls sobre tela a la Casa Soler i Palet. La mostra, que s'emmarca dins el cicle d'art Terrassa, es podrà veure fins al 25 de març. A la Casa Soler i Palet es poden veure des de dissabte vitralls sense ni un vidre, sinó sobre tela. Són les pintures a l'oli de Maria Teresa Latre, una artista terrassenca que presenta la seva segona exposició en solitari, però amb una llarga trajectòria en mostres col·lectives, el Social, el Coro Vell i els Amics de les Arts. Els seus quadres simulen vitralls amb edificis d'època, marines, natures mortes i detalls modernistes, dibuixats amb un traç definit i una pinzellada rugosa.
Des que vas començar fins ara sempre he anat investigant i indagant coses. I llavors, doncs, diguéssim, he canviat textures, he canviat colors. Jo, diguéssim, els que estem aquí davant, jo els titulo vitralls. Per què? Doncs perquè, diguéssim, estan els vitralls en vidre, aquells emplomats, aquells d'allò, però en pintures no les he vistes mai. I jo vaig pensar, mira, doncs jo posaré vitralls. L'exposició s'inclou en el cicle Art Terrassa, que dona suport i difusió a artistes locals. Aquesta col·lecció, a més, té moltes referències a l'arquitectura de la ciutat. Veiem la Masia Freixa, veiem l'antiga Escola Torrella, de Coll i Bacardí, que comentàvem, i aquesta sensibilitat, a més, emmarcat amb el vitrall. El vitrall també és un molt terrassenc, pel modernisme, podem veure vitralls en molts edificis catalogats de la nostra ciutat, no? I aquest vitrall que ens caracteritza des del modernisme, doncs a la Teresa ens l'omple, no? Ens fa anar més enllà del vitrall i en aquest cas podem observar, és veritat, moltes obres que ens mostren el propi patrimoni, no? L'exposició Vitralls es pot veure a la Casa Soler i Palet fins al 25 de març. L'entrada és lliure de dilluns a divendres de 9:15 a 2:00 PM i de 5:15 a 9:15 del vespre, i els dissabtes d'11:00 a 2:00 i de 6:00 a 9:00. Amb aquesta mostra posem punt i final a l'informatiu d'avui. Com sempre, recordin que l'actualitat continua al terrassadigital.cat. Bona nit i moltes gràcies per la seva atenció. Adéu-siau.